Badós. I tu què vens a buscar aquí? Ah, el meu pintallavis, que el tens? No, ja saps que no faig servir d'aquestes coses. Deu estar en el bany, mira. Ai, bueno. Que ximple que està. Li he d'haver ensenyat, que estic segur que volia pensionar. Que busquem alguna cosa. Saps si la senyora necessita? No, s'està canviant. Doncs vaig a preparar-la per marxar, Sí, bona nit, Carme. I no corri tornar de més, pot tornar tard, Moltes gràcies, senyora. Gràcies. Amaguem-nos. Pues no ho sé, deu haver sortit un moment. Sí, no soc la senyora Sebastià. Ah, sí. Ah, clar, clar, li puc agafar nota, sí, i tant, que sí. Un moment, sisplau, així és que vaig ben molla, No, molla de... No, ja sé que no plou, no, és que acabo de sortir del bany, sí. Ja està, sí. Ah, molt bé, sí. A veure, un moment, Doni'm el seu número de telèfon, sisplau. Sí. A veure, mira. Sí. Molt bé. Perfecte. Molt bé. Sí. Molt bé, senyora Odil. Sí. Abans de les 8, Sí. Molt bé. A casa seva de Caldes. Perfecte. Adéu-siau. No, no entenc doncs. On éreu vosaltres, que no sentíeu el telèfon? El telèfon? No està fet un fill parlant? Però estàvem a la biblioteca llegint el Borinot, un gran conte infantil. Ja, si està aquí al costat. Per exemple, tant se val. Estimat, tens un missatge. T'ha trucat una tal senyora Odil que l'has trucat a casa seva de Caldes. I estàs segura que només és això el missatge? Sí, només és això. Ai, mira, saps què? No necessites bastant de tros, per tan poca cosa, Mira, a veure. Recorda't que és abans de les 8 que l'has de trucar, Vaig a banyar. Que busquem alguna cosa. I encara l'estan buscant. No crec pas que hi sigui. Com que marxo, aprofito per llançar les escombraries. Suposo que no és la polícia. Deus clar com sí. Però aquells gots, no ho trobaràs, us trobaràs aquí al tenidor. Això ja ho veurem. Hola. Ja, perdonem, però és que tinc una pressa. Què hi fas tu? I tu què hi fas? He vingut a Montpellier a parlar sobre el ponent de la vespre i el Borinot. Ja t'ho explicaré. T'encantarà. Molt bé. Et preparo el bany. Per mi no, gràcies. I tu què hi fas? Ai, doncs és que jo passava per aquí, saps? Sí, passava per aquí. I... Moltes felicitats! Moltes felicitats! Gràcies. Ja ho podies dir que era el seu aniversari. Has portat un munt de flors. Sí. On és el Felip? En Felip? Sí. Em puc anar a prendre un whisky. Sí, agafa el gel de la tina, sisplau. Gràcies. Sí, molt bé. Bueno, què fas aquí, que no són encara 2:45, home? És que volia posar el cap a la nevera perquè és que és ben fresquet. Bueno. Va, sí que és maca i cuida't de tu, És que jo he d'anar-me a canviar, he de posar alguna cosa més productiva. Ai, el telèfon no para, Sí? Carles Eduard? Quin Carles Eduard? Aquest Carles Eduard, sí, ja. És per aquí. No és per tu. No, sí, ara sí. Ui, que ara s'han desenviciat els Llavors, costos. allà vindrà, Ja, sí, molt bé, sí. On és la Gisela? Doncs mira, fent coses de dones, sí? Ai, sí. Ja està. Carinyo! M'havia descuidat de Sí, dir-te de dir-me que aquest vespre tens un sopar amb un autor que sembla molt interessant. Sí, ja t'he parlat. És aquell vell professor que està interessat en el deixar de la fortuna marina.
Petrovitxa, diguem compte pels nens, Ai, quin nom més estrany, però una tortuga. Però no és el nom del professor. Ja ho sé. Petrovitxa. Segurament serà molt interessant. La vetllada, el més segur és que s'allargui. Ai, doncs mira, la meva també. Que surts tu? Sí. Ah, i qui? Ai, és que per fer un favor a la Joana, saps? Sí, és una obra de caritat. Sí, és que li he demanat a la Gisela que em substitueixi en la reunió de les dames de Pedralbes. Sí. Mira, saps què? T'acompanyo a porta, i així ja continuarem parlant, Vinga. Espera, Felip, quina cara que fas? A la feina! No segueix. No pot ser, és una broma. Que més voldria? M'he ficat tot content de buscar la carta i la policia s'ha pensat que era un d'aquests dels sense sons de buscar la carta. La carta l'ha fotut tot el conveni, prou, l'he trobat, ja la tinc. I el policia què volia? Ah, res, l'he dit que comprés números de loteria de la policia. I què? Noi, com que s'ho perd corrent posar un número sobre. Ja el cuidador. Anem a veure aquest policia. Ja sí que crec que els coneix, però no li diré que els sembla que per anar. Em vols deixar tranquil, que estem junts, ui! No sigui estúpid, que tenim problemes amb la policia. Bueno, t'entenés, no? Felip, encara no t'has vestit? Em vestiré com em doni la gana. Demà no pot veure la teva Senyora Sebastià, què li sembla aquest brodat poc coixí? Fantàstic, mira, quedarà molt bé. No! Oh! Es passa per aquí. És per la biblioteca del submarí. Ja. T'agradaria que em digués a veure què li sembla. Ai, no. Aquesta nit no li diguis res al meu marit. Té un mal humor que no vegis. Que li ha Si donat. pogués ser funcionari. Va, per cert, senyora, aquesta nit em quedaré fins tard a A treballar. on? On ha de ser? Aquí. Ah, no pot ser. Aquesta nit nosaltres sortim. No els necessito per res. Al contrari, així no em destorbarà. No, és que pot ser d'estorba d'altres, saps? Qui vol que ens torni? Pues no ho sé, els veïns de dalt o els de baix, això no se sap mai, És que això no se sap Però mai. que es pensi que és el que consta en el temps. L'únic que vull fer és despenjar les cortines que tenen una s'arruga. No, res d'arrugues aquesta nit, res. Li exigeixo que descansi aquest vespre. Últimament no fa pas bona cara, Però si estic en ple fort, això. No, és que avui no pot ser perquè vull que vingui a sopar amb nosaltres. Amb el servidor. Sí, ja veuràs, serà genial. Em sembla que no els hi agradarà gaire. Sí. A més, el meu marit té molt d'interès en que vostè vingui, Sí. S'amaga un veritable afecte per vostè. Sí. Crec que passa. Mira, si no ho manifesta és per timidesa. Però jo el conec i l'interpretat, Sí. Què hi farem? No. M'ha costat 40 euros, Ai, ja. Sí, sé que... Sí, digui? Sí que hi és. És per tu, Enric. Per mi? Sí, és una telefonista, deu ser propaganda, una cosa per vendre. Propaganda. Sí. Digui. La Jessica, la secretària de l'editorial de Frankfurt. Sí. Oi, tant per mi. Més faltaria. Sí. Allà 8:45. Perfecte. A reveure. Ja ho tenim lligat. Senyor Puig, necessito que digui què li sembla aquest brodat pel coixí. Sap què em farà al final dels seus coixins? Anem, perquè la senyora Sebastià ha dit que aquests coixins eren ideals per aquest sofà, però massa macos per la seva biblioteca. Ah, sí? Doncs no, jo també en vull molts, En vull molts d'aquests coixins, A més, els vull de dos colors i bordats, a més, Ho diu de broma. És que faig que ara està de broma jo, en vull molts i bordats, Bueno, ja està bé, és que de totes maneres en Gerard avui no t'arreglarà pas la biblioteca ni el teu despatx, home. A més, l'he convidat a sopar. Quan? Aquest vespre, Estàs boig, però què vols que faci aquest taquirot amb un sopar de joc de llibres? Amb els editors no ho sé, amb nosaltres ens farà companyia. No, ja te'n fa massa de companyia. No cal que s'esforci de ser amables. Em quedaré treballant fins tard. No, això és impossible. Això és impossible. No pot ser. Vespre no
no passa res. Bueno, què, anem per arreglar-nos o què? Sabeu què? Canviar d'opinió. Amb què? No, això és impossible, no. Això és impossible! No. Però què us passa tots plegats? És molt possible i em quedaré. Està bé, doncs vaig a trucar a la Gisela. I què té que veure la Gisela amb tot això? Però res, per això la truco. Home, és que... Hòstia, Felip, que d'aquí un quart d'hora ja seria, t'ho he dit, home. Ha fet capellet de zero amb dos? No, parlava amb una persona que vaig a veure aquest festa. Sí, la secretària de l'editorial de Prada. Molt. Sí, em truqui, sí. Em truqui, molt bé, sí. Bé, però puc... No, és que estic esperant una trucada. Només serà un minut. No, ja no també, Bueno, què? Ja heu decidit els brodats i tot això? Tinc un munt de mostres, les vaig a buscar. Vale, perfecte, molt bé. Bé. Ui, avui no para, Millor que no l'agafem, Sí. Només deixo que sonis. Oh, però què no feu el telèfon? Sí, digui'm. Sí? Senyor Odil. Digui'm. Ai, sí. El que passa que aquesta setmana he anat una mica de bola i m'havia ben despistat. Sí. Que has escrit un conte infantil? Està molt bé, això. A l'Hotel Royal? Sí. Oi, deixi'm mirar com té l'agenda, la truco i quedem, vale? Gràcies, bona nit. Ai, sap greu, però és que tinc totes les mostres a baix del cotxe. Ai, Gerard, miri, sap què? Serà millor que deixem això de les mostres i el donat i tot això per demà, per vostè i jo, per parlar-ne en privat, Sí, sempre quan el meu marit li doni carta blanca, esclar. Ai, sí, perquè no és fàcil d'enganyar un marit, Però vaig a buscar les mostres, Bueno, què? Ens quedem a sopar o marxem? No és fàcil d'enganyar? Home, i tant que és fàcil. És tan fàcil com trucar i dir que tu i jo estem malalts i mira, ja està solucionat. Deixa'm el telèfon. Saps què? És que... No, vaig a trucar al bany, Sí. Mira que la teva dona... Escolta, tu et pots sentir o jo sentir? Sí, ha donat el quart del ball a trucar per tu. No. En Gerard ha dit, Què? no és fàcil d'enganyar un marit. Just. Lo mateix que diu la carta. Ara ho ves. Ai, Enric, ara ho veig clar. No lloguis mai un decoró perquè te pot matar. Val més ser estimat en llençols vells de cotó que no pas que t'engairi un llençol de cera natural. Però Felip, la Joana i aquest decorador, que t'has perdut l'enteniment. Ara ho veig, mirà mal que el volia portar al sopar amb nosaltres. No pot passar ni un minut sense ell. Aquesta nota no vol dir res, home. Oh, espera, potser que has alguna nota que no ho vols, espera. I pensar que mentre jo passava la nit anar llegint manuscrits, el decorador es passava tota la nit anar sentir la meva dona venir. Però, no te n'has adonat, que aquest decorador és un ganier. Què vol dir? És gay que té ploma. Excel·lent, perquè les tinc totes les mostres. Ja em pot dir que ha estat de sort vostè. Ui, i quin munt que... Saps què, Felip? Jo me'n vaig a baix al despatx i animals al comisari. Bé, parlem de nosaltres. Comencem pel principi. Perfecte. Comença totes aquestes colors. Quin li diria? Bé, de fons, el groc. Però, sí, no és poc varonil, però no perdrà la seva varonil. Ja no em queda res per perdre. Bé, doncs buscarem un color que vagi bé amb el groc. Cap problema. Gisela, que t'he dit que no, home. Que és impossible. Sí, ja. No. Ai, què? Encara decidint els colors i tot això? Sí, però no podem pas dir que el color groc sigui gaire varonil, No. Ai, Gerard, és que s'està esgotant, vostè. Bueno, vaig a veure la nevera, a veure què és el que tenim per sopar, Ja està. Aquí. A veure, imaginem que utilitzem
prop més pujat que ens doni més llum. I més... Escolti, senyor, ara que estem sols, entre jo i vostè, en confiança, per casualitat vostè no es posa un de... Depèn sempre de la temperatura. Aviam si per casualitat vostè no... Vol dir que aquest color ballana no seria més varonil per vostè? Escolti, jo dic aviam si vostè és un... Olé! Perquè la gent va dir que sí que ho era. Digue que sí, a mi em faria tanta gràcia que segués digue que sí. Doncs no, em sap molt greu, però no. No! No som un d'aquests. No! Ja ho sé, que a vegades hem de fer comèdia, però és que qui prendria per un decorador seriós? Jo sóc heterosexual des de dalt fins a baix, des de baix fins a dalt. M'agraden molt les dones, ho sento. Està content? No! Gent! Ai! Així... Quant temps fa que es coneixo entre vostè i ella? Sí. Ah! Sí. Entre vostè i ella, sí, vostè se l'ha assabentat. Sí, me n'he assabentat, sí. Sí, li he de confessar que sí, és veritat. Esperem que què li ha fet? Tot el que es pot fer en una habitació. Que si es pot fer, ja provar feinada. Pot estar-me agraït, vostè. Ha sigut un esbarjo entre els dos. Jo no sé que està agraït. Però escolti, i mentre vostè s'esbargia, no s'ha pogut ni un moment de pensar una mica en mi. No hi he pogut parlar. Acaba de marxar. Ha confessat, és culpable. I a més li encanta ser-ho. Jo hauria d'ignorar. Sento molt, senyor, però no sóc un d'aquests. Bueno, disculpi. Equivocar-se és humà. Equivocar-se és humà, equivocar-se és humà. I com temps fa, No sé, exactament no el tinc apuntat a l'agenda. Però, la partida no està guanyada encara. He fet una pessigradeta per aquí, una pessigradeta per allà i... una pessigradeta. Sí, una pessigradeta. No t'emprenguis tu ara per una pessigradeta. Però és que no pessigament ningú. Ha d'entendre que és lògic que lletrí el papo i el més jove. Bé, ho has sentit? Tu n'és testimoni. Ho has sentit o no? No, bueno, però és que clar... Jo ja diu, vostè no pateixi. Perquè és en Simple, sí, més superior. No, un moment. Tu seu aquí un testimoni que tinc. Ui, tu! Però què et passa, Felip? No sé què et passa aquest vespre, estàs molt enfadat, anys. I pensar que en tots aquests anys no m'has fet ni tan sols una pessigradeta. Que t'hagués agradat? I per què no? No, si ho hagués sabut. Home, amb el descobriment ben prou que vas saber de seguida. De qui parles, del Gerard? Això suposant que no n'hi hagin d'altres. No sé, potser em fa gràcia, però aquí és que no entenc res, Mare de Déu, quina barra. I d'aquesta carta eròtica què me'n dius? Mira, tu deus estar malalt, Vas a trucar al metge. Va, més que tu ets un advocat. Un advocat, perquè I espero que aquesta cita tan desitjada es pugui esdevenir una realitat aquesta nit. Què me'n dius? Però d'on estàs? Ah, amiga! Una bona adultera ben organitzada i de ser una mica més ordenada. Però és que no és meva, no és d'ell, no. És de... Mira, és que ara mateix no t'ho puc dir. T'ho diré després, quan estiguem a soles, Faràs un fart de riure i ja ho veuràs. És inútil. El teu amant m'ha explicat tot i no m'he explicat ni que riure. El meu amant, però... Et torno a dir que el teu amant m'ha explicat tot. Tu deu haver dit de broma, jo que sé, per fer-te riure, no se sap, això. Ja hi ha prou comèdia. Enric, com li diu a casa teva? Enric, necessito parlar amb mi amb soles. Sabeu què? L'esperaré de foc. No penso ni res, és un testimoni davant. Passi. Avui, la senyora Sebastià l'espera al sofà. Avui,
Bona nit. Bona nit. No has sentit? Tinc un mal de cap, no vaig fer. No. Miri, si vol estirar-se, estiri's aquí, al sofà, amb mi, au. Sí. Déu sap, la trobo molt atractiva, Però és que avui no la trobo gaire bé, Es pensa que som amants? Doncs ara ho sabem, ja veurà. Però sense preàmbuls. Vol preàmbuls, està bé? Mira, em presento, Joana Sebastià. Nas talla lletrat, mitjanes, color del cabell natural. Alçada, doncs bé, una miqueta més alta que vostè, però això no té cap mena d'importància. Característiques personals, cap. Bueno, sí, tinc una pica, però la tindré que buscar. És la meva vessant picaresca, Sí. Per lo de més es posa fidel, però per poc temps. Pijama? Si vol que li digui la veritat, no em posa mai de Doncs pijama. perfecte. Però potser millor que no em faci aquesta mà. Ja, doncs vinga, va. Doncs va. Però de donar voltes i treguis els pantalons. Si no se'n penedirà vostè. Em va de dir-me jo, mai. I vostè? No, si s'ha de fer, es fa. Treguis els pantalons i vinga. Però si sent un personatge de vodevil, per favor. Les va regalar la mà, Bueno, va. No sé si quan. Va, Anem, som-hi. Ai, la Carmen! La Carmen, la Carmen, home. Es trobarà aquí, i no vull que ens trobin aquí. Bueno, sí que vol que anem a l'habitació? Sí, sisplau. Doncs vinga, va, anem. Va, anem. Però on va? Vaig a buscar una nota i ja surto de seguida. És que vull fer com fan els hotels, No molestar. I així no ens molesta ningú. Ai, senyor, quin flac. Ui, encara sí que necessito un whisky, Bueno, què, ja està preparat? No és la meva camisa preferida, però bueno, me la va regalar la mama. I no m'ha atrevit mai a posar-me-la, No m'estranya, no? Ja. Bueno, què, estem preparats o què? Sí, permeti'm, és així que em posi el pijama a la biblioteca i cap a l'habitació esperi a casa. Està bé, però no trigui, No, de seguida. Això una nota de la Carmen, No m'ho pot donar mai, això. Tornet meu. És de dret a l'habitació dels convidats. Vindré de seguida. Ai, para llegar aquí ara! Sí! La senyora Bill? Sí? Molt bé, m'està molt bé que escrigui llibres. Sí, home, sí,